Hola, em dic Abril i tinc 10 anys. Avui us presentaré un llibre que es diu La medalla musical i l'autora del llibre es diu Rosie Banks. La protagonista del llibre es diu Abril i per el seu talent musical. Les seues amigues, la Rita, la Paula i ella, tindran que aconseguir de nou la medalla musical. El llibre té 122 pàgines. A mi m'ha agradat molt perquè la protagonista es diu Abril, igual que jo. Espero que us el llegiu i hi ha tota una col·lecció de Secret Kingdom. Els llibres